L'entitat Campanya contra el Quart Cinturó troba insuficient el Pla Específic de Mobilitat del Vallès, que si s'aprova definitivament, naixeria descafeinat, segons la plataforma. El Pla de Rodalies 2020-2030 només inclou una tercera part de les inversions previstes en el Pla pel Vallès, que retalla el 60% de la inversió prevista en transport públic, segons l'entitat ecologista. L'aprovació inicial del Pla, el mes de febrer del 2020, va confirmar els temors que la plataforma havia vingut alertant des que va començar la seva redacció, ja fa més de 2 anys, que el desenvolupament del Pla no és creïble, no és executable ni té capacitat d'aconseguir els objectius que es busquen. Ara, amb la presentació del Pla de Rodalies fins al 2030, l'entitat assegura que el Pla pel Vallès és paper mullat abans fins i tot de la seva aprovació, que el govern volia forçar abans d'acabar aquest mandat. Una de les febleses més importants del Pla, segons la Campanya, és que el 75% de les accions previstes les ha d'executar el govern de l'Estat, que no ha ni participat en la seva redacció i que incompleix sistemàticament els seus compromisos i, per tant, sense cap garantia d'execució, segons el col·lectiu. Des de la Campanya contra el Quart Cinturó reclamen un pla de mobilitat que resolgui amb urgència els problemes reals del Vallès, redreci el greuge que pateix aquest territori respecte al centre de la regió metropolitana i aposti per propostes de mobilitat sostenibles i de ràpida implementació que col·laborin a mitigar l'emergència climàtica.